Tot i que la plantilla de l'ICS i en general de la sanitat catalana i de l'Estat està altament feminitzada, en el nostre cas més d'un 75% de la plantilla de l'ICS són dones, vam veure que hi havia una gap molt important als llocs de càrrecs de comandament, sobretot dels hospitals, caps de servei i secció. I vam fer un focus grup amb algunes dones metgesses dels hospitals que podien accedir a aquests càrrecs de direcció i ens van explicar que, bueno, que hi havia diferents factors, no? Van sortir temes com la conciliació, van sortir temes com l'estil de lideratge. Ens agrada pensar en aquesta visió de viatge, no? Un viatge de transformació personal, que el que vol és empoderar a professionals, en aquest cas específicament a dones, per obtenir el màxim de si mateixes perquè puguin establir doncs, projectes vitals i professionals propis dintre de la nostra institució i que les preparin, no? en termes de competències, d'habilitats, que reforcin la seva confiança per accedir a llocs de comandament, a llocs de gestió, a liderar projectes.